Hola, benvinguts. Arranca una nova temporada de l'Espai La Entrevista i ho fem en un convidat de luxe, en el president dels empresaris de la Safon, el president de FAES, Juan Pablo Tur. Benvingut, gràcies per estar ací. Gràcies a vosaltres. No podia, la primera pregunta és un poc, encara que estem deixant ja la pandèmia de banda, quina és la radiografia? Com està el sector empresarial de Gandia i la Safon ara en aquests moments? Sector empresarial, ho comentàvem des de l'inici, no? És una crisi totalment asimètrica. Hi ha una millora de dades econòmiques com no podia ser d'una altra manera, ja que recordar que venim d'una situació molt, molt crítica. Les empreses de la Safon estan unes aguantants en sector alimentació, sector logístic, estan en bons números. Sector turisme ja està un poquet millorant, però les altres, oci nocturn i altres empreses, estan passant encara mal. Encara ara s'ha eixit la nova llei de prorrogació dels ERTEs, i és ahí quan es veu que la situació encara no és la que té que ser i per desgràcia estem lluny d'aconseguir-ho. Ara parlarem d'aquestes restriccions i aquestes mesures que s'alliberaran avui de lo que comentaves d'oci, d'hostaleria i tal, però i a FAES com li ha afectat? Com li ha afectat aquesta pandèmia? Ja ha passat un temps? Està recuperant-se? Pues a FAES no ha sigut diferent a una empresa o una família o a qualsevol persona. Ens afecta negativament. Per desgràcia hi ha associacions que han tingut que desaparèixer. Però dins d'aquesta situació també s'ha creat una nova associació que ara s'incorporarà des de FAES, que és la d'Oci Nocturn. En la situació que estaven, van veure la necessitat de treballar tots junts i estan ara en procés d'incorporació de FAES. També estem treballant per a veure si per primera vegada, o no sé si primera vegada, però des de fa molt de temps, en la Vall d'Igna, des de Tavernes, hi ha una associació que se crea i pot entrar dins de FAES. Sí, perquè aquesta associació de la Vall d'Igna sempre ha estat un poc al marge, no?, de la Safon. Sí, la Vall d'Igna ha estat al marge de la Safon i jo sempre ho comentava, els principals responsables, no responsables, però un dels factors també ha sigut un poc per la nostra part. També és cert que pareix com si la Vall d'Igna arriba un moment que una volta passi Xeraco ja no estem dins de la Safon i tot el contrari. Les empreses estan totalment compromeses a crear aquesta empresa. L'Ajuntament també està molt a favor. I ens falta, vam fer una primera reunió i ens falta pues, anar concretant, però jo espero que durant el final de l'any 2021, primer trimestre del 2022, ja tinguem aquesta incorporació i obrir les portes a tot el sector empresarial de la Vall d'Igna, que és molt, molt important. Sí, i FAES també reprèn aquesta activitat, comencen ja aquests networkings que feu moltes voltes, comença un poc l'activitat per part, en aquest cas, d'AES, que ja ha anunciat nova formació. Sí, així és. Per fi ja podem donar-li una normalitat a aquesta formació. Formació directiva, li diem directiva, però realment és una formació empresarial en la qual s'abarca tots els departaments de les diferents empreses i al final és recolzar a les persones perquè tinguem unes habilitats totalment necessàries dins del desenvolupament d'una empresa i de gestió. Sobretot se diu directives perquè és un poc enfocades a la gestió, no? La gent que gestiona empresa, gestiona tesoreria, gestiona persones i de més. Nosaltres des d'ací animem a totes les empreses i autònoms, sobretot autònoms. Jo crec que els autònoms són un dels col·lectius més afectats i que més formació necessita respecte a tots els temes que van a tractar-se. És entrar dins de la web de Safon i allí veuran totes les diferents ponències i ponents amb molta importància i molt professionals dins del seu àmbit. Centramos en aquestes ajudes de la pandèmia. Han sigut suficients per a pal·liar els efectes econòmics que han tingut les pimes i els autònoms? Aquest és el problema, és a dir, suficient no poden ser perquè l'administració no pot sostindre el teixit productiu i més encara en el nostre país, que és el que és, tenim un deute grandíssim i no pot financiar-se més del que hi ha. Els altres països sí ho han aconseguit, però nosaltres tenim la nostra condició. Les ajudes han sigut ajudes, per a nosaltres són ajudes puntuals. És a dir, ha sigut una píldora que ha pogut agafar i ajudar d'una manera puntual a les diferents empreses, diferents autònoms que estan en una situació molt crítica, però per desgràcia no ha sigut suficient. Nosaltres sempre ho diem, l'administració no té que promoure l'economia, no té que sostindre, primera perquè no pot,
i per desgràcia pues, ells es dediquen a unes coses i no saben d'altres. Nosaltres sempre diem que hi ha que favorir el desenvolupament econòmic, agafar i crear estabilitat, que és el que hi ha que fer, i a partir d'ahí generar confiança. Exemple, el que va passar en el Xarxes Consum. El Xarxes Consum per a nosaltres ha sigut tot un èxit. Des de FAES s'ha pogut catalitzar i gràcies a FAES s'ha gestionat, perquè si FAES no haguera intervingut en el projecte no s'haguera pogut realitzar, i també sobretot ficar en valor a la nostra federació, però com en un impuls de mil milions d'euros s'ha pogut fer una despesa de quasi 2,5 milions d'euros. Entonces, és ahí en l'economia comença a manejar-se, la gent té més confiança, la gent agafa ja un aspecte i una activitat de consum, i és ahí en l'administració té que fer eixes, més que ajudes, eixe recolzament i suportar un poquet la raó de l'economia. Comentaves, l'economia comença a manejar-se a partir de demà, s'alleugeren les restriccions aquestes que han tingut per la pandèmia, i serà com un impuls també a aquests sectors econòmics, en l'hostaleria, el comerç, els locals d'oci, un pas important després de mesos molt complicats. Un pas important, de fet, aquestes restriccions el que venen a fer és augmentar la capacitat de venda de les empreses. És a dir, hi ha que recordar que portem 18 mesos, un any i mig, de pandèmia i de restriccions. Hi ha sectors com és el de l'oci nocturn que fa 18 mesos que no poden treballar en unes condicions almenys normals, i si no normals, en restriccions molt més laxes. També és cert que hi ha hagut una concentració de problemes en aquest sector, totalment fora de responsabilitat de les pròpies empreses, però a partir d'ara, si s'agarren i s'amplien aquestes restriccions, aquests aforaments i demés, tot això irà a favor de les empreses i de les persones que estan suportant tota aquesta situació. I qualsevol mesura que alivie serà benvinguda. Així és. Deixem de banda la pandèmia, avui és el Dia Mundial del Turisme. Des de l'àrea de turisme de FAES, quina valoració li fan al respecte de lo que ha sigut aquesta temporada estival? Esta temporada estival, com bé comentes, ha sigut una altra volta asimètrica. Val? Hi ha empreses i diferents hotels, sector hoteler o sector hostaler, que els ha anat bé. O sigui, els ha anat bé, estem dient, en hostaleria hi ha restaurants, hi ha bars o diferents negocis que han superat nivells del 2019, però n'hi ha altres que no han arribat. Norma general, és a dir, la radiografia del sector traslladada des de l'Associació d'Hostalers i demés, no és la mateixa que el 2019, per supost, més que el 2020, però no ho és. Hi ha empreses de manera puntual que sí ho han aconseguit, però en aquestes restriccions és impossible. La gent pot gastar, però pot gastar en un temps molt determinat. Entonces, en aquest temps determinat la gent té moltes ganes, la gent està consumint, la gent ha tornat a eixir al carrer, però no hi ha suficient temps per a tornar a la normalitat. Parlant de qüestions econòmiques, com veu la pujada del salari mínim interprofessional que planteja el govern? La pujada del salari mínim, al final hi ha mesures, i tinc que dir-ho, que són mesures populistes, que venen disfressades d'una ajuda social. Per què diem això? Està clar que la pujada sembla que no és molt, no sé si estem parlant de, no sé si són 14 o 15 euros al mes, però què genera? Genera que una volta se perd rentabilitat, però no perquè les persones que gestionen empreses vulguin guanyar més diners, ni tot el contrari, sinó que els marges de rentabilitat estan molt, molt ajustats, i el moment que se perd competitivitat contra altres empreses, sobretot en una economia totalment globalitzada, ahí és quan hi ha un problema de contratació, perquè encara que parega estrany, quan hi ha un augment de despeses en costs directes, totalment són costos directes, dins dels gastos generals, de les persones, nòmines i demés, això va en contra de la contratació. Va en contra de la contratació perquè el que se fa és la plantilla se comprimix, la gent, si són quatre, no contratarà cinc, sinó que els quatre suportaran més feina. Entonces, és un efecte totalment contrari. Un efecte totalment contrari en el qual nosaltres tornem a remarcar. No hi ha que fer això. El que hi ha que fer és a les persones que tenen, per desgràcia, aquesta capacitat econòmica molt limitada, que facin una reducció d'impostos.
És a dir, menys de pagar, donar 14 euros més al mes, que paguen 14 euros menys en seguretat social i que revertisca directament, o en el tema de l'IBI o qualsevol tipus d'impost. No vull passar per alt tampoc el tema de l'educació. Sempre fa esa volcat en posar en valor l'educació, tant en universitats com en centres educatius. Enguany, segons dades de la Regidoria d'Educació de Gandia, hi ha un centenar més d'alumnes inscrits en formació professional. És un impuls molt a uns estudis que fa anys era, com estaven, no tenien aquest prestigi que tenen ara. És important també això per a FAES, cobrir aquest sector de formació professional. És molt important perquè s'ha creat una situació totalment crítica i és molt, no diré curiosa, perquè no és curiosa, és totalment dolenta, que tenim 4 milions de persones parades en el país, sense comptar les persones estan dins de l'INEM, que no apareixen com a parades, que estan buscant feina, però no, per desgràcia no la tenen. 4 milions de persones i en molts sectors no hi ha gent per a contratar, no hi ha persones per a poder col·laborar en les empreses. És una situació molt, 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 molt crítica, perquè això dona a conèixer què és el que està passant. Què és el que està passant. La formació professional per a nosaltres és essencial, essencial. Se li ha donat, ja se li està donant el valor que té que tindre la formació professional, FP dual, i Carmen Fuster, que és la regidora d'educació i també directora de l'Institut Tirant-lo Blanc, estem treballant junt amb el seu departament per a donar-li aquesta realitat a la formació professional. És a dir, el que són els temaris s'adaptaran a les necessitats de les empreses. De les empreses, perquè és el que se necessita. Sí, i a més el futur centre que està en projecte. Molt bé, aquest centre crec que és un K2, la veritat és que jo ahir me perc un poquet, però ahir dins Gandia guanyarà molt, Gandia, la comarca, no? Perquè al final els instituts són de tota la comarca, i és quan se generarà aquestes persones que poden col·laborar en les empreses, molt important, molt important. Parlant de projectes, obric pàgina de projectes, infraestructures, com no la primera pregunta obligada, la CB60. Per què és tan necessari per a FAES la culminació de l'autovia del Morquí? L'autovia del Morquí, primer que res, volem donar el pèsame, no?, a la família de la pobra dona que va faltar ahir un accident de tràfic a la CB60. Que no per ser CB60, per supost, moren les persones, moren totes les persones, moltes persones moren dins del tràfic, per desgràcia, però és una realitat, és el que està passant. Per què és important per a FAES? Nosaltres ho diem, no és per a FAES, és per al conjunt de la societat, totes les persones que es desplacen, que van a treballar, i totes les persones que venen d'altres comarques. I hi ha que recordar, com bé has dit, que és acabar la CB60. És acabar-la, és l'últim tram. Ja hi ha un tram que està executat, l'altre que està en desenvolupament d'adjudicació, i falta el nostre, per dir-ho d'aquella manera. És a dir, que és una infraestructura que es quedaria inacabada. Hem vist infraestructures, per desgràcia, inacabades, l'aeroport d'Albacete, l'aeroport de Castelló, que ara per fi de Castelló està tinguent molt d'èxit, hi ha que dir-ho, hi ha una molt bona gestió per part de Blanca Marín, i això ho han vist, hi ha radials que estan totalment abandonades, autopistes que no tenen cap sentit, però així és tot el contrari, així hi ha una realitat i una solució, i sobretot és l'eix que vertebra totes les infraestructures que passen per la nostra comarca. Gràcies a aquesta infraestructura se podrà connectar. Nosaltres sempre ho diem, ojalà no tinguera que fer-se una carretera, ojalà se pogués fer un túnel, però desgràcia no pot ser, i hi ha terrenys que es veuen afectats. A mi la justificació de com els terrenys estan abandonats, se poden asfaltar, per dir-ho d'una manera, no és. Per a mi això no és una justificació, ja que tindre en compte que el sector primari dins de la nostra societat està molt, molt abandonat, però el que hem de fer és donar-li valor. En una infraestructura el que es fa a les empreses, que tenim una potència molt gran, i que recordar dins de la Safor, tota l'empresa de teixit industrial, d'agroindustrial i alimentació, és molt, molt potent. Estem parlant d'alrededor de 1.000 milions d'euros de facturació. És a dir, ficant en valor aquestes empreses, podran explotar tots els camps que, per desgràcia, estan abandonats, i és quan el sector primari agafarà força. És a dir, que encara que pagrega aquesta infraestructura destruís el territori, que no el destruís, sinó que és una impremta que deixa la infraestructura, fica en valor tot el sector primari i els altres terrenys que hi ha.
I això de ficar en valor també acabar esa CB60, què suposaria, per exemple, per al port de Gandia? Perquè imagina que seria un impuls també que podria optar competir en altres infraestructures portuàries perquè tindria eixida, fas una connexió sud que arriba al port, però, sin embargo, no tens una autovia del Morquí que connecti ahí. Això seria també important per al port de Gandia. Clar, molt important, molt bé. Si al final el que estàvem comentant, aquesta infraestructura enllaça totes les altres, i el que fa culminar, donar-se compte, des de la comarca de la Vall d'Albaida, l'Alcoià, i inclús l'Atres, vull dir que tota la plana d'Ibi, ahí n'hi ha molta indústria, molta més indústria que en la comarca de la Safor. Si agafem un transport que va des de l'Alcoià fins al port de Gandia, en una via totalment via ràpida que fa que els vehicles consumisquen menys i contaminen menys, això farà dinamitzarà molt el port de Gandia. Nosaltres estem ara molt en contacte en Navarro Moronat, un dels forwarders més importants que hi ha dins de la comarca i dins de la comunitat valenciana. El port de Gandia és un dels principals, però no dit el principal port de tràfic de transport de bobina de paper. De bobina de paper, és a dir, el port de Gandia té moltes possibilitats i gràcies a aquestes infraestructures el que fan és generar aquesta ampliació de l'activitat. Sense infraestructura no pots tindre més ampliar-se l'activitat. Primer hi ha que fer la infraestructura, que és el que toca, i després, feta la infraestructura, és quan tens unes condicions per a competir contra... Competir, tampoc és competir, no? Però tindre les mateixes condicions que té el port de Dénia, el port de València o el port de Sagunt. És que Gandia té un port molt important. Estem dins de l'autoritat portuària, dins de l'autoritat de València Port. València Port, Gandia forma part. Gandia forma part. No és que no vulguin que vagin a Dénia, però si està tot connectat d'una manera òptima, el port de Gandia té una situació totalment estratègica. Parlem d'infraestructures importants, parlem de la subestació de Sancho Llop, molts anys de reivindicacions, però ara ja és una realitat, perquè ja ve que més obra que ha començat, per almenys en la part del polígon Alcodar. Què suposarà aquesta subestació per a les empreses de la Safor? Suposa un alivio. Doneu-se compte que des de FAES, jo sempre ho remarque, no és per traure pin ni mucho menos, però és per a ficar en valor la feina de la federació i de les persones que estan dins de la federació. Se va sentar en una taula, va ser en Guillermo Mayor i també Miguel Todolí, l'anterior president, que des d'ací per suport li mane un saludo molt gran i un abraç. Se va sentar a tots els alcaldes dels 31 municipis de la Safor i se va arribar a un acord en quant a la subestació, no? Se va contractar en la conselleria, va estar molt, molt acertada. Rebeca Torró va vindre també a l'Ajuntament de Gandia, en aquell entonces estava Diana Morant. També hi havia una representant, un alcàrrec de Iberdrola o Red Elèctrica, i per fi és un... per fi tenim llum. O sigui, no sé com dir lo estrany o lo contradictori que és tindre polígons i no tindre llum. Ahí queda una altra volta demostrat que primer hi ha que tindre les infraestructures generals i estructurals, i després hi ha que anar al tema pormenoritzat, que és el desenvolupament urbanístic. Són 16 milions d'euros d'inversió. Les obres han començat ja en el polígon Alcodar, però també estan en la part de lo que seria la zona de la Vital. Si els oients van cap a Daimús per la rotonda de la Vital, veuran com ahir ja n'hi ha obres. El que és la construcció s'està fent des de dos punts per arribar enmig. Això, 16 milions d'euros, l'obra durarà temps, és a dir, serà incòmodo, clar que serà incòmodo, perquè se tallaran carrers, se comprimirà tot el tràfic, però això donarà llum a les empreses de la Safor, és a dir, que és una necessitat bàsica. Imagineu-se que no se poden fer més vivendes quan se necessiten vivendes perquè no tenen llum. Sí, són unes obres necessàries que suposen problemes, però que a la volta serà imprescindible. D'una infraestructura que avança, el plantejar una infraestructura que està en stand-by, com és el tren de la costa. Ho veurem algun dia? Ojalà ho veguem. Jo no ho entenc. És a dir, no ho entenc en el sentit de... Per què no s'ha generat aquesta infraestructura? Al final, hi ha que veure un poquet en vista general... És una infraestructura que té un cost, pressupost que té un cost, no són 16 milions ni 20 milions, són més diners, però és molt estrany que en 1970 tinguérem un tren que anava de Gandia a Dénia i de Gandia al Coll, i ara el 2021
casi en el 2022, pues, ja han canviat de segle, no tinguem un tren. És algo que no es pot entendre. No es pot entendre, igual que no s'entenen els diferents municipis per els quals té que hi ha un traçat. S'han fet estudis, per supost que sí, però ningú vol que passi per el seu terreny. Al final és que el bé comú, jo sempre ho comentem des de fa, el bé comú no és la suma de béns particulars. No pot ser. Pot ser perquè al final tots tenim dins del nostre terreny o de la nostra localitat o de la nostra manera de pensar pròpia, tenim unes idees però que moltes vegades van en contra d'aquest bé general. Al final, Tren de la Costa, el veurem, crec que la subestació de Sancho i jo porto molts anys reivindicant-se. La CB60, per exemple, porto més de 25 anys. Ho veurem. El que sí que se necessita és que des del govern central se doni per necessitat el mateix finançament que se dona a altres comunitats. Això hi ha que recordar-ho. A València arriben, a la Comunitat Valenciana arriben els diners que arriben i al final se distribueixen d'una manera, no importància, però al final se fan ampliacions d'aeroports, se fan carreteres, se fan ponts, però a les comarques i a les poblacions arriben els diners que arriben i és una infraestructura que té que ser. És que no és que ho tinguem, no és que si ho veurem, és que tenim que veure-ho, sinó l'administració té un problema molt gran perquè està anant en contra de la realitat i de la societat. I seguim parlant d'inversions, què suposarà l'arribada d'aixòs fons Next Generation? Els fons Next Generation tenim que entendre-los, i a mi em va costar entendre-los. Vam anar a la delegació de govern, estava la representant del govern espanyol en la nostra comunitat, Glòria Carello, i José Manuel Poyatos també, que és un dels tècnics de la delegació del govern, i ens explicaren com funcionaven els fons europeus. Els fons europeus no venen per a salvar d'alguna manera o donar diners. Tot el contrari. Els fons europeus vindran contra projecte. A l'administració sí que se li donaran uns diners, que és per a digitalitzar l'administració. És a dir, si venen 10.000 milions, molts d'ells aniran a l'administració pròpia. És a dir, la ciutadania, per desgràcia, no ho té que notar, salvo que comencen a millorar-se els processos, però els processos no només són de digitalització, sinó un poc de formació, pressupost, i moltes vegades hi ha departaments de l'administració que necessiten molta més gent. La justícia, per exemple. Justícia, vas allí i només en expedients que hi ha per els passillos tindries feina per a 10 persones arxivant. Entonces, què passa? Aquests fons aniran contra projecte i els projectes són projectes sobre canvi estructural. És a dir, canvis de models productius i optimització d'aixes cadenes de fabricació i de més. És a dir, són canvis dins de sectors que tenen que fer, sobretot encarats a la sostenibilitat i a la digitalització. És a dir, una empresa no pot optar a un fons generation, salvo les grans multinacionals, que sí que poden manejar. Estem mirant com des d'Almussafes s'està fent el clúster de bateries, que també s'està fent arreu d'Espanya, tots volen tindre un clúster de fabricació de bateries i demés, però clar, si s'ajunta la Ford i s'ajunten els diferents interproveïdors i demés, doncs tenen una capacitat, el sector logístic, tot el tema de Riba-Roja, Chest, n'hi ha hagut una inversió de més de 500 milions d'euros i possiblement més. La Comunitat Valenciana té una estructura, perquè té infraestructures, de punt logístic. Ara mateix és un nucli logístic dins del nostre país, connexió també en el nord d'Àfrica, que hi ha que recordar que el següent país en desenvolupar-se serà Àfrica, el següent continent, i Espanya està totalment connectada i hi ha que passar per Espanya. Hi ha que passar per Espanya i a Europa també hi ha que agafar, que per la connexió en Portugal a Estats Units i Sud-amèrica també està molt ben connectat. Això fa que aquests fons Next Generation puguen arribar. Puguen arribar. Nosaltres el que necessitem és que per ser pimes o micropimes o poblacions menudes no tinguin ajudes. Però és que no són ajudes. El problema és que no són ajudes. Són ajudes contra projecte que per a nosaltres és el que ha de ser.
si l'administració dona diners per donar diners, o el plan, estos plans que hi ha d'actuació, d'asfaltar camins, de fer tal, estan molt bé, però això no genera empleo a llarg plaç, això no genera valor en la cadena productiva. El que hi ha que fer és un canvi estructural. Aquests canvis estructurals sí que estaran suportats, però sempre fiscalitzats per Europa. És a dir, no serà com els fons FEDER, sinó tot el contrari, i hi haurà que justificar fins a l'últim cèntim i sobretot que el projecte tingui una viabilitat i un resultat. Són 6 anys per a executar-los. El que passa és que per a tindre aquests resultats serà un poc més llarg. Més a llarg plaç. I per a concloure, Juan Pablo, em queda una pregunta més personal. Què li ha portat a Juan Pablo Tur la presidència de FAES? Ja no me l'esperava. Pues a Juan Pablo Tur li ha portat molt de coneixement i aprendre moltíssim de les persones. A mi quan me crida Rafa Juan i me comenta pues un poc que havien pensat en la meva persona, per a mi va ser tot un orgull, no? Tot un orgull i un repte. Una responsabilitat molt gran, però jo me quedo en... perquè la gent diu, ei, això no és molta feina? Dic, per supost que és molta feina. Primera, té que... més que agradat és que tens que estar totalment compromès i acceptar aquesta responsabilitat. Però jo, per supost, gràcies a estar dins de FAES, estic guanyant molt com a persona, guanyant molt com a professional i, sobretot, aprenent de les persones que estan dins d'aquest món que, si no, les podria conèixer. I jo intento ser una esponja i moltes vegades soc molt pesat, però m'encanta saber que gràcies a estar dins de FAES pots aprendre molt i dins del que pugues, si fiques un granet d'arena en poder millorar un poc, sempre està bé. Però sobretot, Juan Pablo Tur no és ningú, realment soc el representant de FAES, que és la federació, en totes les seues associacions i aquest és el valor que hi ha. Pues en quede, Juan Pablo, en aquestes paraules de satisfacció per ser el representant dels empresaris de la comarca. Gràcies per haver-nos acompanyat, un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a tots vostres per acompanyar-nos. Recorden que a partir d'ara, tots els dilluns, torna l'espai de l'entrevista. Així podran veure en Telesafor. Moltes gràcies.